El creixement urbà, industrial i d'infraestructures a la conca del Besòs ha provocat que la majoria de poblacions donin l'esquena a degradats. Des de fa uns mesos, a Centelles es netegen els terrenys de l'entorn del Congost en una operació que durarà 4 anys i que canviarà del tot el paisatge. Sanejar els arbres malalts de l'entorn dels rius de la conca del Besòs és una de les tasques que ha impulsat l'Ajuntament de Centelles per millorar el paisatge i la vegetació autòctona. El teixit industrial i el creixement urbà ha fet que la conca fluvial tingui una imatge més pròxima a la d'un abocador. Ara cal recuperar el bosc de ribera, el seu entorn, i aprofitar aquesta recuperació de les lleres també per apropar-lo a la població de Centelles, que havia viscut i des de ja fa temps totalment d'esquenes al seu riu. L'Ajuntament també ha impulsat la tala de tota mena de bardisses i d'altres espècies que són considerades invasores, a més de repoblar l'entorn fluvial. És un projecte molt ambiciós, un projecte que no només és una recuperació de l'entorn natural, sinó que també hi ha estudis, projectes fets de millora paisatgística. El que s'ha de fer, i considero que és molt correcte, no és considerar els rius com un lloc únicament de pas de l'aigua, que per tant s'han de fer murs de contenció, sinó que el que han de fer és primer no ocupar el seu espai i després mantenir-lo de la forma més natural possible. Els treballs de recuperació biològica de les riberes del riu s'han començat aquesta tardor i es preveu que durin 4 anys.